Hola, famílies. Hola a tots i a totes. Avui tinc una gana. Em ve tant de gust menjar-me una poma vermella. Una, dues, tres, quatre, cinc. Cinc pomes té el pomer. De cinc una, de cinc una. Cinc pomes té el pomer. De cinc una menjaré. Ai, que me la menjo! Ai, que me la menjo! Estava a punt de fer-li un mos quan va arribar un gran os. Amb les seves potes la poma em va agafar i en un moment la va devorar. Apa! Bé, tranquils i tranquil·les, encara en tinc quatre. Una, dues, tres, quatre. Quatre pomes té el pomer, de quatre una, de quatre una. Quatre pomes té el pomer, de quatre una menjaré. Ara sí que sí. Aquesta. Xas! Ui, quina oloreta, quina oloreta, quina oloreta, per favor. Ara sí. Ai, que me la menjo. Ai, que me la menjo. Ah! Ja l'estava tastant quan va arribar un elefant. Amb la seva trompa la poma em va agafar i en un moment la va devorar. Apa, tu! Una altra vegada? Bé, encara me'n queden tres. Una, dues i tres. Tres pomes té el pomer. De tres una, de tres una. Tres pomes té el pomer. De tres una menjaré. I... xas! Ara sí que sí. Que me la menjo. Ara. Ai, ai, que me la menjo. Ai, que me la menjo. I ja havia tastat un bocí quan va arribar caminant un pingüí. I amb el seu bec la poma em va agafar. Ei, tu, pingüí! I en un moment la va devorar. Apa! Però com és que hi ha aquests animals tan estranys aquí? Bé, encara me'n queden dues. Una i dues. Dues pomes té el pomer, de dues una, de dues una. Dues pomes té el pomer, de dues una menjaré. Aquesta. I xas! Ara sí que me la menjo. Ara sí. Ai, que me la menjo, ai, que me la menjo, ai, que sí, que sí. Quan vaig veure, se m'han avançat un cuc ben llarg. Ex! Ara sí que no em ve gens de grat. Ui, ex! Ui, no hi ha manera! Bé, encara n'hi ha una. Una poma té el pomer, d'una a una, d'una a una. Una poma té el pomer, una poma menjaré.
sí, eh? Ara sí! A veure... I xas! Ja l'he agafat! Ai, que me la menjo! Ai, que me la menjo! Ara, ara, me la menjo! Atxis! Ai, no! Pof! Ai, ha anat d'un pèl. Deliciosa! Té, un bocí. Ai, i vet aquí una pomera, vet aquí la lluna prunera, que aquesta història s'ha acabat, i si en vols una altra, a casa la pots inventar. Un dels àlbums il·lustrats de pomes vermelles que teniu a la sala infantil de la biblioteca és aquest, Una casa a la mida, d'en Peter Horacek, editat per Editorial Joventut. Un petit ratolí trobarà una poma vermella i vol posar-la dins de casa seva, però la poma no hi cap. Així que el ratolí decideix fer un viatge per buscar una nova casa on viure-hi ell i la poma. I en aquest viatge es anirà trobant molts animals. Ei! Talp! Que puc viure aquí amb tu i la meva poma? Que hi cabem? No, diu el talp, aquí hi ha molts llibres, no hi cabeu, no, no, no pas. I a poc el ratolí anirà menjant un trosset de la poma, perquè clar, això de buscar casa fa molta gana. Hi ha pomes vermelles que ens conviden a cantar i reinventar. Hi ha pomes vermelles que ens parlen de mites i de clàssics de la literatura. Hi ha pomes vermelles que ens conviden a enfilar-nos i també ens fan rodolar. I transformar. Altres ens parlen dels cicles de la vida i també hi ha pomes vermelles que ens fan descobrir-nos. Ser o no ser una poma? Aquesta és la qüestió.